gana de dinar i ganes de tornar a celebrar-ho. Per celebrar-ho amb els seus aficionats, aquests aficionats que han vingut aquí a Blanes i que de ben segur tornaran doncs, molt contents cap a la capital d'Osona. Nosaltres ho deixarem aquí. Repassem, però, abans els gols que han hagut aquest partit. Recordin, marcador final, 2-1, com ha resistit amb només un gol de Renda i aquest com se l'ha jugat. Torres tenia ganes de demostrar que és un jugador d'alt nivell i ho ha deixat clar en aquesta fase final de la Copa del Rei. Era Panadero el que reduïa el desavantatge, però no ha pogut evitar aquesta gran eufòria del Club Patívic, campió de la Copa del Rei. Això està tot. Molt bona tarda, Jordi Camps. Bona tarda a tothom. Felicitats als de Vic. Efectivament, felicitats a Vic, que continuï la festa.